Catalunya ha tancat l'estiu amb una xifra rècord de nits càlides, registrant un total de 206 nits de les quals la temperatura no ha baixat dels 25 graus Celsius. Aquesta xifra és el doble de les 98 nits càlides registrades l'any passat, marcant una tendència preocupant d'augment de les temperatures nocturnes. Aquest fenomen ha afectat principalment les regions costaneres de Catalunya, com ara el Barcelonès, les Terres de l'Ebre, Costa Daurada i també a l'Alt Empordà. A la nostra comarca ha estat sobretot a Portbou, on s'han viscut les nits més càlides de l'estiu. A més, durant el mateix període s'han registrat prop de 5.000 nits tropicals en gairebé 200 estacions meteorològiques automàtiques del Meteocat, indicant un canvi significatiu en els patrons climàtics de la regió. El nombre rècord d'aquestes nits tropicals planteja reptes importants enfront del canvi climàtic i l'adaptació a temperatures nocturnes cada vegada més altes a Catalunya.